O si vols primer el Segura i després... Sí, primer el Segura, que hem de saber detectar les oportunitats i el que ens hem de comprometre és que un estudiant de història ha de poder tenir sortides. Si ell ha de pujar el currículum i esperar que el vinguin a buscar, probablement tenim aquest problema. Qui l'anirà a buscar, aquest recent graduat en història? Però un graduat en història pot aportar molt a un partit polític, a una empresa, a qualsevol institució. El que hem de fer és que sigui golós, que sigui interessant, que una empresa vulgui anar a buscar aquesta persona, igual que ha passat amb els estudiants d'estadística. A qualsevol departament de màrqueting ara trobes estudiants d'estadística, matemàtics, que estan a departaments de màrqueting i són gent que analitza les dades i tenen una visió boníssima que cap altre professional del màrqueting té. I amb història ens pot passar el mateix, igual que està passant amb sociologia o antropologia. Li hem de donar la volta i detectar aquestes oportunitats. Fa uns anys jo recordo que anava a les escoles o a les universitats i preguntar què volien ser els xavals que estan a l'escola, què volien ser de grans, i et deien que volien ser futbolistes. Ara ja no ho diuen, ara diuen que volen ser instagramers o influencers. Però això, en veritat, és una oportunitat, perquè un influencer és un empresari, un influencer és un emprenedor. Aleshores, si detectem aquestes oportunitats i li diem al nen que sí, arribaràs d'aquí 5 anys a ser influencer, però t'has de formar, un influencer ha d'aportar valor, doncs anem a veure amb què et formes i després com tangibilitzes aquella idea. Jo aniria per aquí. No, si algú vol contestar també aquesta qüestió més acadèmica.